Ada Colau ha presentat, durant el dinar organitzat per la Cambra de Comerç de Barcelona, les principals línies estratègiques econòmiques del govern municipal. L'alcaldessa ha expressat que en un moment de canvi com el que s'està vivint, cal també actualitzar el model econòmic en benefici del bé col·lectiu. Potser el problema principal no és tant d'activitat econòmica, sinó de com s'està organitzant aquesta activitat econòmica a la ciutat. I aleshores ens trobem que el problema principal és de desigualtat. No, no és tant de generació d'activació d'activitat econòmica, ni és tant d'atur, però sí de desigualtat. El govern municipal aposta per un model basat en una economia que integri la sostenibilitat social i ambiental i que es construeixi col·lectivament a través de la participació. Que el creixement per si sol acabi beneficiant el conjunt de la societat, això ja s'ha demostrat fals, venim d'aquí. Perquè l'activitat econòmica es tradueixi en benestar social, cal lideratge públic. Calen objectius i visió de llarg termini, superant d'una vegada per totes el curtplacisme. El model econòmic del govern impulsarà una nova relació público-privada que promogui una economia més justa i apostarà per la diversificació, la innovació com a motor fonamental de canvi i per una economia en xarxa i multinivell que funcioni en l'àmbit metropolità. Yeah.